avui, de forma excepcional, ens trobem a les pistes de Pont Romeu, Pirinès 2000, fent aquest programa en directe. Els combois que s'estan acostant cap a les pistes i d'aquí a res podrem compartir amb tots ells el que és aquest programa en viu i en directe. Fricandó, ja som aquí! Sí, senyor, sí, senyor. Ja ha arribat l'autobús, el venint amb una mica de retard, per mesurar la temperatura. Atenció, perquè avui... Si voleu, aquí al costat hi ha un restaurant que fa menjar dels estudis. Es canta bé la placa de la gent o no? I tant, sí. Perquè si giro el micro... A veure... Després del directe ara toca el previ, que ens han guanyat, després d'assaltar el Barcelet de Pont Romeu amb aquest directe del Fricandó matiner, ara una bona esquiada. Doncs ja ho veieu, hem fet el cim, ara sí que comença el moment de gaudir de la neu, del sol i d'aquesta eterna festa que no s'acaba mai del Fricandó matiner de RAC 105. Podríem baixar per allà... Igual, anem cap allà. Apa, adiós.